Avui volem parlar de Fernando Sierra, un referent inolvidable en el món del futbol d'Alzira. Fernando Sierra Fuster és molt més que el primer futbolista alzireny a jugar a la primera divisió. La seva trajectòria, repleta d'esforç i de passió, és un exemple per a qualsevol amant del futbol. Des dels seus inicis, en aquella època pues ya que han passat molts anys, a començar en la OG d'Alzira, aquests equipos d'infantils i juvenils. Des d'ahir va aconseguir arribar a l'elit del futbol de primera divisió, concretament jugar en el Granada Club de Futbol. La seva carrera sempre ha estat marcada per el sacrifici i la tenacitat que Sierra li posava en cada partit que jugava. Va passar per els clubs com la Joventut d'Algemesí, l'Algemesí Club de Futbol, l'Olímpic de Xàtiva, d'on encara li recorda, aconseguint ascensos i demostrant la seva valua en cada partit. Després passà en el Llevant Unió Deportiva, on jugà en segon divisió. En l'equip granota ha deixat una huella molt gran Fernando Sierra, perquè va estar en segona divisió i en segona B, consolidat el seu llegat que és molt digne de recordar. Una vegada retirat de les competicions oficials, va compartir el vestuari en la Unió Deportiva Alzira de veterans, una etapa que ens va permetre conèixer no sols a l'esportista, sinó també a la persona excepcional que és Fernando Sierra. En la gespa, el seu lliurament era de veres que innegociable. En la vida, la seva bondat i la seva humilitat era immensa. El qui han estat i han tingut la sort d'estar al costat de Fernando Sierra en els camps de futbol ho saben. Saben de la seva autenticitat. Era el millor trofeu que Sierra podia exportar a tots els que estaven al seu costat. Sempre amb molta humilitat, eternament generós, indestructible com a amic, com a companyero i com a futbolista. L'Ajuntament d'Alzira li va concedir la insígnia d'or i un camp de futbol en el polideportiu de Tulell porta el seu nom. Però el seu veritable reconeixement està en el cor de tots aquells que compartiren en ell moments molt bons i sobretot tots aquells que avui encara continuen admirant a aquest gran deportista de primera divisió com ha sigut Fernando Sierra. Fernando Sierra no solament representa la història del futbol alzira, sinó que també és un exemple per a les futures generacions, exemple com dia d'esforç, de sacrifici, de companyerisme. Com a futbolista estic segur que continuarà inspirant aquells que encara somien en arribar junt en l'esport del futbol. I sobretot, una cosa sí que queda clara des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira. Nosaltres volem fer, com no pot ser d'una altra manera, un homenatge a Fernando Sierra, un homenatge també a la seva família que continua donant-li tot el seu suport. I per tant, Alzira, que quede clar que compta en un gran esportista i sobretot serà recordat sempre com el primer jugador d'Alzira que estrenà la categoria de la primera divisió del futbol espanyol.